Esta foto és la primera fàbrica que va haver així en Beniarrés, que era de m'abuelo Chimo. I, si observeu, així ja n'hi ha dones, o sigui que és la primera vegada que les dones tenien una faena remunerada. Però si vés doneu compte, així en primera línia, també observem que estan els homes i les dones, com sempre, a la sombra. Aquestes dones que han estat a la sombra, però que la seva feina ha sigut tan important, no només en la feina productiva, sinó dins de casa. O sigui, quan anaven a la feina, elles ja tenien tot preparat. I són feines que ningú les ha reconegut, però que estaven ahí i que jo crec que es mereixen un reconeixement perquè són totalment imprescindibles. Anàvem a treballar a una porrera, que n'hi ha per ahí baix pel riu, i patíem més fred i res. I mira, triàvem drap, fèiem borra, quan no, pues al bancal, i menjàvem de lo que donava el bancal. I només teníem pues, el diumenge per jugar a les cartes o jugar a lo que fora. Tota la setmana com a negres treballant, i això era la vida que teníem antes. Però érem feliços. Retrocedisc a no sé quants anys ja, almenys del 75 o 72. Hi havia una empresa de tèxtil així que treballaven totes les dones de Lotja, totes. I els homes anaven a treballar a la fàbrica i elles, això era un complement que portaven a casa perquè els venia molt bé a ells i a elles. El salari era el bàsic, el mínim. El mínim, bueno, el salari, el que es portava aquell temps, perquè jo també cobrava poc. I vam decidir un dia de fer la dona internacional a Silorxa també. I vam anar totes les dones del poble en una pancarta que posava dones de l'Orxa. Me la van preparar allí l'empresa i totes les dones de l'Orxa i dos dones portant-la davant, demostrant tal dia, reivindicant el dia igual com avui del Dia de la Dona. Les dones d'ací del poble de la Vall d'Ebo que estaven tot el dia treballant fent planters de pins i elles treballaven tot el dia fent els planters de pins i després, quan ja eren grandets, els homes anaven i lo plantaven a la muntanya. Eren els anys 50, que era una època molt mala, havia iniciat de la postguerra i hi havia moltes necessitats. Elles treballaven tot el dia, després se n'anaven a casa, feien la feina de casa i l'endemà la mateixa feina. I quizá els homes estarien al bar, perquè era el que s'estilava en aquella època. I no tenien un altre entreteniment. L'únic que feien és que se juntaven unes quantes en un terrat comú i anaven i feien marxa i con eso també, al fer les marxes, pues, contribuïen a l'economia de casa. Jo duia el tractor i ella anava ensofetant. Collia bresquilles també i li ajudava a omplir caixons de bresquilles. I pomes també collíem. Ajudar-li a collir les pomes en caixons també. Després a posar-los damunt del remolquer. Tu tenies tanta força? Sí, entonces sí. Ara no en tinc, però entonces sí que en tenia. Era jove, més jove i tenia força. Esta és Pilar Reig Pasqual. I en gran orgull vos he de dir que esta és ma mare. Mireu-la així, que feliç en el seu home, rodejats dels seus 10 fills. Als pocs mesos mon pare va tenir un accident i mos va deixar. Va ser una dona molt lluitadora i en gran esforç treballant la terra i després venent els fruits que esta li donava. La àvia Doloretes es va quedar vídua molt jove, amb 3 xiquets xicotets. Sempre ha sigut una dona molt feinera i feia el que li donaven. Anar al camp, llevar roba per als altres, atendre el bar que tenien i sempre estava fent alguna cosa. Però encara treia temps a la nit per a contar-nos contes al racó del foc. Les dones antigament anaven totes al camp. Avui ja no van, però ja no van tantes.
Així tinc jo la meva amiga Pilar, que estan fent olives, estan envasant-les, així estan en genollons plegant-les ella i el seu home, i així també estan en genollons els dos pobrets plegant les olives. Estem orgulloses de tot el que tenim en el poble. Tenim els puestos més importants del poble estan dirigits per dones. Anàvem a llevar a la font de la Hueta, a la font de dalt també, a la font de baix, i venien en una burreta o en el macho i ja posaven els cabassos de la roba banyar, que estava banyar, que no teníem secadora ni res, pues pesava molt. Entonces venia mon pare o venia mon tio, qui fora, i carregaven els cabassets en la burreta i ja nosaltres a peu per a casa i la burreta en la roba banyar a casa. I a voltes ja se l'enduíem sequeta, perquè anàvem llevant-la i les teníem per els romers, per els engilagues i per allí. Eixa era la faena que fèiem antes i en fèiem moltes més. Les dones sempre mos han preocupat de tot lo de la casa i a voltes de fora també. Aquesta foto data del 1984, aproximadament. Aquestes dues dones és la tia Brígida i la tia Carme. La tia Brígida la que està fent ganxillo, que era molt típic que es feien les dones, i la tia Carmen que està fent-nos la llata, que després es feien les barxes i es feia molt per aquests pobles. La que està aguantant la llata és la meva filla Beatriz. És una de les faenes que es solia fer en aquests pobles. La meva mare va viure 89 anys a la mateixa casa on va néixer. Si bé de jove va treballar 10 anys en una fàbrica, després va estar sempre ocupada en el cuidar de la seva família, a més de les tarees pròpies del camp. Excel·lent cuinera i pastelera, mos va endolçar la vida fins als últims dies. Aquesta foto és de principis dels anys 70. Es tracta d'una instantània d'un dia d'estiu a la porta del molí de la farina. Allí es troben Clemencia, Regina i Maria José, apedaçant sacs de llute que s'utilitzen per envasar el gra. A ma casa es feia la matança del porc tots els anys. Les dones de la família preparen tot el necessari, carn capolada i espècies per a pastar i preparar l'embotit. Yo he estado toda la vida en el campo. He trabajado, he segado, he cavado, he hecho de todo. Y después en el invierno matábamos el cerdo, pero con la condición que los chorizos y los jamones era para la siega. Cuando segábamos, comíamos. Y después cuando me jubilé, pues me bajé a Penàguila. Y entonces me apunté a un grupo de danzas que había. Y entonces pues empecé a bailar las danzas. Jo m'ha passat molts anys en el coll, però, claro, això no s'oblida perquè és el teu poble. Entonces, pues, quan venia, pues, ens juntàvem totes les amigues que teníem així, se n'anàvem pues, a berenar, i no res, pues, el que hi havia per divertir-se, anar-se'n a berenar. Nosaltres soles, els xics a un puesto i les xiques a un altre. Els xics mos espiàvem per dalt de la serra i nosaltres estàvem per baix. Que se n'anàvem al riu a banyar-se. Ells per dalt, no mos guipaven, mos seguien, però res de res. Recordo tots els anys que estos vam passar. Així es vam disfressar, així que es vam vestir de futbolistes. Totes se'n vam anar desfilant, però vam entrar al cas del metge i li vam dir que mos acompanyarà per si alguna cosa mos poguera passar. Com no sabíem estrenar mai en el futbol, no que sé el que havia de passar. Vull ensenyar-vos aquesta foto perquè és una cosa que fem de tots els anys, perquè a cada casa criàvem un porc i després el matàvem. I teníem el menjar quasi per tot l'any. Salàvem els cuixots, com fem les botifarres, a sobrassar, i tot el porc el que fem. La foto es remunta als anys 60, en el qual apareixen dos dones que són Teresa i Carmen. Anaven a l'era a batre.
que era replegar el blat. I després feien un dinar tots junts. La família era molt important i les dones eren una base fundamental en casa, perquè elles ho elaboraven quasi tot. Entonces feien el pa en casa, anaven al bancal a replegar la collita, a replegar en herba pels conills, per les gallines i cuidaven de tots. Li diem Conxita, era bordadora, era la meva sogra i fa 45 anys que va faltar. Totes les dones de Gaianes i alrededors crec que tenen l'aixovar o el dot bordat per ella. Feia meravilles, ho feia molt bonico i és que disfrutava de lo que feia, li agradava tant que disfrutava bordant. Les enjuntaven per fer labors. Estava fent punt de creu, esta bordant, ma abuela fent calça, esta cosint, esta també i esta fent calça, que entonces feien els calcetins de cotó per homes, en 4 agulles sense junta. I això era la vida dels poblets antepassats. Coses antigues que són boniques i tan juntes, parles i passes el temps. ¿Quin any vas estar tu en el cole? 45 o por ahí sería. Fem bordar en taler, com eixos de antes. Sí. Festons i veinica. A les 12 del migdia anàvem a fer la visita al sagrari. I allí cantàvem Eres más bella, María, que la pura y linda flor. Eres tú la que has podido con tanto herirme de amor. Esta senyora és ma mare, se'n vam anar a viure a Sevilla i ella era un poc les relacions públiques del taller. Jo vaig començar a treballar als 12 anys, a treballar ja així en Famorca. Ja anava jo pel món treballant i provant-los a les clientes i la clientela la majoria la tenia de Castell de Castells i anava caminant. Avui m'ha donat l'oportunitat de parlar de tu com a dona de Tollos. De xicoteta sentia contar-li al meu pare com la seva mare va tindre que abandonar Tollos quan tenia 8 anys per anar al coll i per cuidar a un xiquet menut. Eres una xiqueta entonces, però les circumstàncies econòmiques s'imposarien. La teua opinió no. Sempre vas parlar molt bé d'aquell matrimoni. El van ensenyar a llegir i a escriure. Després vas deixar aquella casa perquè vas casar i vas formar la teua família. Esta foto a mi el que em diu és que les dones, per moltes penúries que passem, quan tenim un fill al braç, traguem un somriure. Esta és Conxa. Ella va tindre que emigrar per a poder traure la seva família endavant. Al poquet de tornar al poble es va quedar viuda, en 4 xiquets molt xicotets. I es va tindre que posar a fer faena com a criar en una casa d'ací del poble. A banda, tenia que anar al camp a replegar olives, ametlles, a segar el blat. Si tenien que anar a llevar, tenia que anar al llevador públic. O sigui, que no va ser molt fàcil per a ella el tindre que portar la seva família endavant. Però no és l'única. Totes les dones d'este poble són aixina. Són faeneres, emprendedores. Això és un poble agrícola, per tant tenen que anar al camp, tenen que fer les faenes de la casa, tenen que cuidar dels hàbits, tenen que cuidar dels fills i així tot també dels nets. Per a mi, totes són unes autèntiques heroïnes. Soy Salud, presidenta de las amas de casa de Benimarfull. Las mujeres aquí en el pueblo, era un pueblo rural y han contribuido a trabajar en el campo y a llevar a la familia adelante. Aquí os puedo enseñar esta foto que es muy antigua, que es Angelina. Era la comadrona del pueblo. Fue durante muchos años y contribuyó a que han nacido pues las que son abuelas y madres de nuestras actuales mujeres. Tenemos el orgullo de tener en el pueblo médicos, abogadas,
carteras, maestras, de toda clase de profesiones. Así que es un pueblo muy activo, esta generación está muy preparada, son mujeres que llevan todo el comercio del pueblo y la verdad que es un orgullo. Esta foto que vos ensenya és de la meva germana, que va ser peluquera des dels anys 60 fins als 90. En aquell temps, a Simenllova n'hi havia moltes fàbriques i totes les dones treballaven, hi havia molta feina. Ella va ser una de les pioneres, emprendedora, i va muntar el seu propi negoci, la peluqueria. Hola, soc Clara. La dona que hi ha en esta foto és ma abuela, Rosa Palmer, que és la tercera generació de dones que han agafat el bar Vicent Latona, Alcalá de la Jovada. Així, com podeu veure, està en la cuina del bar fent una tortilla de creïlla. La primera emprendedora va ser la meva tatarabuela, que va obrir el bar en 1899, viuda i amb 2 xiquets. Sempre han sigut dones les que han dut el bar. Ma mare, que es la de esta foto, anava al coll a embalar pomes. Entonces, en el 1955, jo tenia 10 anys, i feia de canguro de 2 germans que tenien més xicotets. Després, als 12 anys, no sé si els hauria complit encara, vaig entrar a fer feina al Malte. Després vaig entrar a fer feina a una fàbrica de sabates. Vaig estar 10 anys, allí em vaig casar, vaig tindre a les meves filles. Durant tot el temps que el vaig tindre d'elles, pues claro, tenia que estar al cuidado. Em vaig ensenyar a cosir i d'allí vaig muntar una tenda de llanes, de teles i de llana. Però les 3 xiquetes, la tenda i la casa, al final jo dic que això acabaran en mi i em vaig tindre que deixar. D'allí ja eren més fadrines i ja podia jo disposar de més temps i em van proposar al meu home i a mi, l'alcaldessa de Fageca, anar a un bar que tenien allí en la piscina. I em vaig jubilar. I ara sabeu què? Que torne a lo de la primera, a quan tenia 10 anys, a fer de canguro dels meus nets. Este es un recuerdo y reconocimiento a todas las mujeres nacidas a finales del siglo XIX y primera mitad del XX, las cuales tuvieron que afrontar la discriminación social y laboral, simplemente por ser mujeres, en casa subordinadas a sus padres y después a sus maridos, explotadas laboralmente en trabajos de servidumbre o en fábricas como mano de obra de bajo coste. Crecieron ayudando en sus hogares, posteriormente formando y manteniendo sus propias familias, fundamento y pilar de nuestra sociedad, sacando adelante a los hijos, cuidando de sus mayores y apoyando a los maridos, tanto emocional como profesionalmente. En fin, un presente que no habría sido posible sin la participación incondicional de todas ellas.